Doncs atenció, nens i nenes, senyores i senyors, perquè ens acabem de convertir tots en el mirall de la persona que hi ha al mig de la rotllana. No, no, Joan, ets tu. Ets tu, no cal que busquis. Després serà una altra nena o nena, però ara ets tu. Doncs mira, Joan, quan comenci la cançó tu pots fer totes les mueques, gestos, ganyotes que vulguis, que tothom t'haurà d'imitar ben igual com si fos el teu mirall. Ah, o sigui, si jo aixeco el braç dret... Tothom l'haurà d'aixecar. I si aixeco l'esquerra? També. I si aixeco el braç dret? També. I si aixeco el peu esquerre? No! Ha de quedar un punt de pollos, eh? Sí? Ho heu entès bé? A veure qui és qui imita més igual en Joanola. Després canviarem, eh? Sí? Vinga, va. Un, dos, un, dos, tres. Tinc un mirall, tot el dia m'escarreix. Vist del seu amagat any, és un ombra que em segueix. Ara som i fem el cangur, ja toca saltar per sobre del mur per buscar menjar. Quan faig el mirall, tot el dia m'escarreix. Vist del seu amagat any, és un ombra que em segueix. Ara som i em sento Mira, només se m'acudeix una cosa, Joanola. Ho anem a fer el màxim de difícil de tot el món. No, home, no, si no ets podries fer-ho tu, has de tornar molt gros. No, escolta, i ens el guardarem. Home, he vist alguna mama que se l'ha posat aquí sota la panxa. No, estava embarassada, Joanola. Sí, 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 sí. Sí, ja t'ho explicarem després, això. Ens guardarem el globus entre els dos culs! Què dius ara? Sí, senyor. Un xino marrano. Cul contra cul. I segur es tira un pet. Home, mira, hauríem de vigilar perquè podries explotar globus, eh? Si ho vas esmorzar amb mongetes, que no ho faci. Quina festa. Vinga, va. Un, dos, un, dos, tres. I això no és una festa qualsevol. Vine a ballar que no està parlant amb vol. Es tracta de ballar sense parar, sense tocar aquest globus amb la mà. Vigila bé, Joanola, o haurem de tornar a començar. El rock and roll trambòtics i va més estrafolar i no podem estar-nos quiets. El rock and roll trambòtics, el rock and roll trambòtics, semblem uns malabaristes ballogant bé l'esquelet. Semblem uns malabaristes ballogant bé l'esquelet. Semblem uns malabaristes ballogant bé l'escalet. Un aplaudiment per aquestes parelles amb tanta marxa. Valeria, Valeria, no t'escapis. Després no et trobaré. Un altre cop. A darrere l'ordinador, mireu. Patxessa. Farem cagar el tió. Aquí no el toquem, no el toquem. Ah, patxa, val. Doncs farem cagar el tió, perquè jo he sentit una mica de pudor i algun pet ha d'haver fet. Però, sabeu què? Anem a guardar els globus amb el pare o la mare, o si el voleu explotar, l'exploteu. Però és que ara necessitarem les mans. Anem a guardar els globus. Uita, un ja explota. Si voleu explotar, millor, eh? Perquè així el tio es va despertant, sabeu? Molt bé! A veure, a veure, a veure... Oh, no ha cagat res aquesta vegada. A veure... Ui! Molt bé, una carbassa, molt bé. A veure, fem un pas endarrere ara, perquè a vegades amb el Petri... Aquí, allà. Aquí va, ah no, clar, perquè això és el cap. No, clar, caga pel cul, com tu. És veritat. Molt bé! Molt bé! Molt bé! Molt bé! A veure si ha tornat a fer caca. Oh, oh, sí. Molt bé! A veure... Encara... A veure... Va.
Carai, tu, feu molt bé això de cantar perquè caga molt, eh? Un altre per aquí. Vinga, els que ja tindran un altre. Thank you.